La Comissió d'Urbanisme de la Catalunya Central, en una reunió mantinguda ahir, aprovà definitivament la modificació del Pla d'Ordenació Urbanística de la part nord de la Rasa dels Molins. A principis de mes, l'equip de govern de Berga va aprovar al ple la modificació del Pla Urbanístic de la zona nord de la Rasa dels Molins, que permetrà als constructors rebaixar considerablement el cost del projecte. Dels 6 milions d'euros passarà a costar-ne 4,5 milions d'euros. La proposta actual afecta a uns 32.460 metres quadrats de terreny, on es construiran uns 415 pisos. Pels socialistes hi ha tres raons de pes per votar en contra. La modificació és un regal per als promotors perquè ara és més senzilla. El clot de davant de la farinera quedarà pràcticament igual i les dues parts de Berga no es beneficiaran res perquè els accessos no són els adequats. La CUP va posicionar-se també en contra perquè el moment actual no convida a fer aquestes operacions urbanístiques, ja que les expectatives de creixement de la ciutat són negatives i això pot ser una hipoteca per l'urbanisme de tota la ciutat. El Partit Popular va abstenir-se, ja que el projecte parteix de la passada legislatura on no tenien representació municipal. Per l'alcalde Juli Gendrau, el projecte pot agradar més o menys, però Berga hi guanya sanejant una zona que fa molt temps que està igual, amb un forat que parteix la ciutat en dos. Ara el projecte és digne. A més, els amos dels terrenys, que són de propietat privada, tenen tot el dret a tirar endavant aquest projecte, que també generarà treball. La tramitació de l'ordenació pot allargar-se encara 4 anys més. Les obres, una vegada iniciades, es podrien acabar en 2 anys.